Hola a tothom, soc en Pau Vilà i a continuació us presentaré el meu TDR que porta per títol Musicant la física. Espero que us agradi. Abans de començar, m'agradaria aclarir que el meu treball no té cap hipòtesi, ja que és purament divulgatiu. És a dir, cercar informació i modificar-la per poder-la transmetre d'una manera més amena. Tot i això, el meu TDR té 3 objectius principals. El primer és fer recerca de totes les lleis físiques que estan relacionades amb la música, concretament amb les 4 qualitats del so. El segon, demostrar l'existència d'aquesta relació entre la música i la física. I per acabar, divulgar aquests coneixements a través de la composició de diferents peces musicals. El meu treball, principalment, consta del marc teòric i de la part pràctica. En el marc teòric he fet recerca de les diferents lleis físiques que puguin tenir relació amb la música, centrant-me en les que tenen més importància en les 4 qualitats del so, que són la durada, la intensitat, l'altura i el timbre. A més, com a extensió de la durada, atès que és un apartat extremadament breu, explico el metrònom, un aparell emprat pels músics que et regula la pulsació a l'hora de tocar. Un cop vaig tenir la part teòrica completada, vaig començar amb el meu marc pràctic, que consta de 2 parts. La primera és la composició de 4 peces musicals per a piano i veu, però adaptables a qualsevol conjunt, que ens parlen cadascuna d'elles d'una de les 4 qualitats. En cada cançó s'explica el fenomen físic tant del punt de vista científic com musical. A part, també es pot veure exemplificat d'alguna manera la qualitat del so en la pròpia cançó. Així mateix, cada cançó consta d'un anàlisi escrit. L'altra és la creació d'un canal de YouTube en el que he penjat totes les partitures del treball, tant de la part teòrica com de la part pràctica. Havent acabat el meu treball de recerca, puc afirmar que he complert tots els meus objectius proposats a l'inici del treball, tot i que queda una tasca pendent, la interpretació d'aquestes cançons, ja que el treball es centrava en composar les cançons per, en un futur, poder-les cantar i transmetre el coneixement al màxim nombre de persones, tinguin l'edat que tinguin. També es podrien registrar les cançons en veu. No descarto aquesta possibilitat per acabar de tancar el meu treball. Ara no és possible, però estic segur que en un futur enregistraré les cançons perquè tothom les pugui gaudir. Gràcies al desenvolupament de la part teòrica, he tingut l'oportunitat d'adquirir més coneixements sobre física i música, unint aquestes dues disciplines d'una manera més que evident, arribant també a la conclusió que la música es pot analitzar des de diferents punts de vista. També, gràcies a aquestes composicions, he fet un creixement com a músic a l'hora de composar peces musicals, ampliant el meu ventall de recursos i idees.